O un coneixement? Ara, ara. L'han posposat. Bueno, llavors... El tema de la vaga del personal? No, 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 és algú de... Em sembla que se'n va arrufar familiar del jutge. I com ahir era festa a Reus, de totes maneres van fer. Ja, ja. Llavors, nosaltres entrem, que ens ho notifiqui, quan sortim, si voleu, parlem amb vosaltres. Vale, no sembla bé? Perfecte. Adéu. De totes maneres, abans d'entrar-vos, que ho fica un moment aquí. Sí. T'estimo molt, perquè així ja puc marxar. Me vaya a jugar al gol. Oficialment la suspensió, vale? Per tant, ens esperem i quan surtin, bueno, us explicaran això, però el tema és aquest, que s'ha suspès, que no se celebra avui. És un tema logístic del jutjat, ahir era festa a Reus, no es va poder notificar i s'ha notificat aquest dematí directament el fet de presència a l'advocat i els acusats, vale? O sigui, que ens esperem i quan surtin ens ho explicaran, però no se celebra avui. Del setembre a desembre. Adéu, senyora, adéu.
territori l'aigua de forma pacífica, la comunitat de regants els hi demana 4 anys de presó. 4 anys de presó vol dir ingrés efectiu a presó, a banda de multes que pugen uns quants milers d'euros. ¿Vale? Penseu que ni la pròpia fiscalia demana presó, la fiscalia demana una multa, per la comunitat de regants. I penseu que el màxim accionista, l'accionista principal de la comunitat de regants de l'Ajuntament de Reus, mai han d'oblidar això, demana 4 anys de presó. Això és molt greu a Catalunya, que avui es demani presó per criminalitzar, per desactivar moviments socials ecologistes. I això passa a Reus, avui. Per tant, és molt greu. Jo penso que és un tema per realment analitzar, per dir en quina situació ens trobem, de gravetat democràtica, perquè aquestes persones simplement per anar a un acte de protesta o pacíficament van demanar buscar solucions al problema de l'aigua de forma que, a més, plantejant solucions de forma que aconseguissin que el riu Siurana sigués viu, que el Priorat tingués aigua i que els pagesos tinguessin aigua, fent un acte de protesta amb aquesta reivindicació, aquests senyors de la comunitat de regants volen criminalitzar i volen, en definitiva, treure de circulació amb aquests activistes. Condemnar-los demanant una condemna de 4 anys. 4 anys no són paraules menors, eh? 4 anys vol dir que si et condemnen entres a presó. O sigui, acabes sent un criminal. I a Catalunya els ecologistes no som criminals. Som gent que volem un altre model de societat, som gent que volem una sostenibilitat. Jo som prou la boca sempre la sostenibilitat, nosaltres volem que sigui efectiva. I penseu que ara que tots corren a buscar l'aigua de la depuradora, sabeu que la comunitat de regants demana l'aigua de la depuradora, ara fa molts i molts i molts anys que es demana que l'aigua de la depuradora Reus sigui destinada justament als pagesos. Fa molts anys que ho demanem. Però això posa en perill el gran negoci de l'aigua Siurana, perquè darrere de l'aigua Siurana penseu que hi ha un gran negoci, entre els quals Aigües de Reus en fa un gran negoci. I per tant, l'Ajuntament de Reus en fa un gran negoci. I per tant, la comunitat de Reus en fa un gran negoci. I per nosaltres posem en perill aquest negoci, ens convertim en molestos, en quelcom que hem de treure de circulació, i això és el que implica. 4 anys de presó. Vale? No oblidem que demanen 4 anys de presó. I tots els que coneixeu l'Anaïs i l'Andreu sabeu que no són criminals, i aquí venen només els criminals jutjats, els que van crims o els que són delinqüents, ells no ho són, no? Per tant, recordem-nos-en de qui són els que volen posar a la presó a l'Anaïs i l'Andreu, que són comunitat de regants i que, dintre de regants, el màxim accionista és l'Ajuntament de Reus. Això no ho oblidem, vale? Gràcies. De Catalunya, l'ANC Priorat i Òmnium Priorat, els casals populars Carrasclet i La Raconera i l'Associació de Joves de Bellmunt. Alerta Solidària, l'Assemblea Antifeixista del Priorat i Unitat contra el Feixisme i el Racisme, la Taula de l'Aigua de Terrassa, la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny i Aturem Hard Rock, Aigua és Vida i Ecologistes en Acció, la CGT del Baix Camp Priorat, com sempre, i Pirates del Sud de Catalunya. I, evidentment, Prioritat, Xarxa Sud i la Plataforma en Defensa de l'Ebre, clar, ja que tota l'aigua que es pren del Siurana és aigua que no arriba al Delta. Hem anat una mica justos de temps i no hem pogut contactar amb tothom, però penso que seria injust no mencionar organismes que sempre ens han donat suport, com el Consell Comarcal i tots els ajuntaments del Priorat, les denominacions d'origen Priorat i Montsant i la CUP, tant del Priorat com del Baix Camp. Moltes gràcies a tots. Sigui quina sigui la condemna, que recorden que
que t'intenten tancar vol dir que fas les coses ben fetes, i els hi fas por, i els hi fas mal. Per tant, sigui quina sigui la condemna, que sàpiguen que seguim i seguirem, i és més, els propers dies denunciarem algunes de les accions que s'estan prenent per intentar revertir la situació del Siurana, vale? Per tant, que sàpiguen que els podran ficar a la presó, que esperem que no sigui així, però que no ens aturaran, al contrari, que totes aquestes accions per part d'ells el que fan és donar-nos força, ensenyar-nos que aquest és el camí bo, veure que els hi fem mal, i si els hi fem mal vol dir que fem les coses bé. Gràcies. Gràcies per venir, gràcies pel recolzament, al final que estem tots aquí, perquè qualsevol de vosaltres podria estar en el lloc de l'Anaïs i o meu, aquí l'únic que van fer és agafar els portaveus. Tots els que esteu aquí, sé que esteu igual de compromesos amb la terra i el medi ambient, i ho sento, ens ho han posposat. Però vaja, que serveixi per estar units, que hem de seguir amb la lluita, que aquests, els mangans de l'aigua, per moltes taules d'aigua i moltes històries, estan demostrant la ràbia que ens tenen, perquè han sigut uns manipuladors i uns cacics de l'aigua, i per això ens volen aquí, per fer-nos callar. I només us puc dir que nosaltres seguirem endavant, seguirem defendent el riu, seguirem defendent el medi ambient, i s'han de portar els jutjats que ens hi portin. Ells tenen diners per llançar amb advocats, pagant els pagesos de la comunitat de regants, que són tot menys una comunitat de regants. Amb això també es demostra la necessitat que l'aigua, com ja ho és un bé públic, i que s'hauria de gestionar des del govern, amb unes entitats fortes, consolidades, com l'ACA, i que no depenguin dels canvis de govern de torn, que tot això fa que després no es compleixin els compromisos envers el medi ambient, com l'espai del riu Siurana, que sabeu que és un espai protegit, i ara amb aquesta espècie de departament d'acció climàtica, mira, el que fa una mà no sap el que fa l'altra. Per una part hi ha agricultura que subvenciona la comunitat de regants, amb així paguen l'advocat aquest de la part alta de Barcelona, i amb altra part, medi ambient, fa veure que no hi ha aigua perquè és un problema des de Saragossa amb la Txell. Són una colla de banyuts i mentirosos, i per això estem aquí, i seguirem endavant. Una abraçada a tots i fins al 23 de novembre. Bé, doncs, l'ho dit, quedem emplaçats el 23 de novembre, esperem que vingueu tots. D'aquí fins al 23 de novembre us assegurem que passaran moltes coses al Siurana, ja les anirem anunciant, vale? Però com ha dit l'Andreu, no pararem. Nosaltres ja tenim el camí fet, ja sabem que estem anant per bon camí, perquè la reacció que els hi provoca el que estem fent vol dir que anem per bon camí, i seguirem, vale? Segurament la setmana que ve o l'altra anunciarem algunes accions que estan portant a terme d'àmbit legal, per justament defensar l'aigua al Siurana, i us esperem a tots i totes el 23 de novembre aquí, i esperem que llavors sí que se celebri el judici. Gràcies. Sigui una desgràcia pel país, la sequera s'està posant
al seu lloc i demostrant la mala gestió. I que no és un traspassament per pagesos, sinó per negocis municipals i aquesta manera d'ahir. És indigne que el propi departament faci veure que no s'està deteriorant un espai des de fa 20 anys amb una modificació dels cabals signada per la Generalitat, mai per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. I com s'amaguen darrere la gent per fer veure què és Espanya, qui ha generat aquest problema en Sobrana, quan realment ha sigut des de la Generalitat, que tenen realment molt pocs valors ambientals. Veiem que costa molt i que anem retrocedint en lloc d'avançar. L'espai natural protegit, l'obligació de cuidar aquest espai natural protegit és de l'ACA. És de la Generalitat, no és de fora de Catalunya. Per tant, són ells que haurien de vetllar perquè els cabals es compleixin i estan fent tot el contrari. I després afegir també demostrar que tal com s'ha gestionat l'aigua, si fos una comunitat de regants, fa 2 anys que tenim sequera, si les reserves d'aigua s'haguessin dosificat tant pels pagesos com pel propi riu, el riu no estaria tan malament perquè el riu, i que s'assequi a l'estiu, sempre té tons molt fondos, que són les reserves de biodiversitat. En 2 anys tot això ha mort. Costarà moltíssim de recuperar aquest riu. I els pagesos tindrien aigua. Per com realment és una empresa privada que té un balanç a final d'any i necessita enquadròbala, han de vendre aigua als municipis. No viuen del rei. Per això reclamem que faci una gestió pública de l'aigua. Per tant, penseu que aquesta reivindicació, tot i que ha sigut judicialitzada, ha de continuar? No, clar. Continuarà. Per la seva prepotència, l'únic que han fet és que vosaltres esteu avui aquí. Cada cop que anem a una declaració, la gent recolza i donen difusió a la problemàtica que hi ha al Priorat. El Priorat és una de les comarques que tindria menys problemes d'aigua, però dels 3 punts els hi treuen aigua cap a fora. Llavors, no ho entenem. No ho entenem i, a més, no té cap lògica. No cal ser ecologista per dir això. No cal. Aquesta gent, jo sempre ho he dit, que si poguessin són dels que si fa 100-200 anys ens haurien penjat a la plaça del poble per escarni públic. O sigui, és el mateix amb els mètodes d'avui en dia. Però és la mateixa actitud de gent que han fet sempre el que els ha donat la gana i que ara algú que ells consideren la plebs, no, el populatxo, els està plantant cara i això jo penso que el que passa és que no ho poden parar i se'n sent. No, i això que veu que no... La prova és que Fiscalia demana molta menys pena, però perquè no tenen per no agafar. Penseu que això és fruit... La primera acció des de JAPEC va ser l'any 2014 amb 2 alcaldes del Priorat. El riu estava sec i la comunitat de regants de Riudecanyes llançava aigua per comprovar com porta. I nosaltres vam traslladant els peixos perquè no els moressin. I des d'aquell moment no han parat de ficar denúncies. I els jutges contínuament ho arxivaven. Ha sigut a base d'insistència i de diners pagant advocats perquè al final la suma de totes les petites accions li poguessin donar un cos, perquè afegir la palanganada amb nens allí i que ens van banyar, clar, és surrealista, però quan ho ha fet el jutge? Si tu tens diners i vas pagar l'advocat. Els advocats d'ells ni s'ho creuen, aquesta querella. Ho fan perquè cobren i probablement perquè tenen vinculacions polítiques. I s'ha de fer això. Però com a mínim jo n'he vist 4 de denúncia. I els Mossos anaven desant perquè els jutges no ho acceptaven. Aquí és aquesta rancúnia, aquesta manera de fer, és el que es refereix a l'Anaïs, no? S'ha de disposar de diners d'altres per poder anar fent això. Clar, és on veiem, on sense voler, el que han fet és posar el riu Siurana al seu lloc, no? I a la gent del Priorat. Ells ens han donat la publicitat. Per mi, per veure com està el tema, només cal mirar què cobra el gerent d'aquesta comunitat de regants, que és una comunitat de regants. Comparem amb les comunitats de regants i llavors es pot veure fins a quin punt això és un negoci.
56.000 euros. Any, no al mes. President, que si ja anem a la comunitat de Ajornament. Ajornament. Ajornament, eh? Sí, per un tema del jutge. Tema intern. Sí, no, no. El que passa és que el CFE està ahir, no han notificat. Nosaltres preferíem que s'hagués fet, eh? I més per la gent. I perquè heu vingut molts. Si podreu venir un altre dia. Sí, ja. Gràcies, eh? A vosaltres.